cuando subes y eres joven y te encuentras todo nuevo, pues tener a gente como él siempre viene muy bien. Com a company al vestidor m'ha ajudat en tot, el que vendria, el que tenia que fer, el que em trobaria, i això amb un noi molt jove que arriba del filial, no? Que són els seus primers partits a primera divisió, que té poca experiència, doncs s'agraeix molt, i ell va ser un pilar per a mi a nivell esportiu i també personal, perquè em va ajudar en tot el que va poder. Aquí comparteixes tot. I ens hi passem moltes hores, moltes. D'entrenaments, de partits, ja són molts anys també. Però bé, aquí queda tot. Aquí ajudes el company, estàs fotut, acabes el partit que no has jugat bé o que has fallat un gol cantat, o no has fet un bon partit, o al contrari, has fet un partidàs i l'equip ha fet una golejada, llavors venim tots i ens aplaudim entre nosaltres. Són vivències que et queden gravades i quedaran per sempre. És que aquí ha passat, això és història, que és la història del Barça, per aquí han passat tots els futbolistes. És l'estandard del que parlàvem abans, del compromís, del barcelonisme, de sacrifici, de pensar en l'equip. Miguel és un exemple per tots, un exemple. I el fet de ser el futbolista amb més partits de la història m'omple d'orgull. M'omple d'orgull i és un fet històric, la veritat, i molt content i feliç per això. Si tires anys enrere, també el Miguel hi va jugar amb la clavícula trencada, no? El Puyol ha jugat 1000 vegades amb la màscara. Això és el compromís de la gent de casa, que l'equip ens necessita, que volem que tot funcioni bé. Jo ho he dit moltes vegades, això és com, per nosaltres, la gent de casa, que ho sentim, és com un negoci familiar. Tu quan muntes un negoci familiar vols que la cosa funcioni, que vagi bé. Doncs nosaltres també. Nosaltres volem que l'entreno surti tot bé, que el partit surti tot bé, que la gent disfruti, que marxi contenta, que vingui i se senti que confiï en l'equip i que se senti orgullosa d'aquest equip i la gent de casa que ho dona tot. Jo treballo i visc per això, vull dir que el meu compromís no és res més del que m'ha donat a mi el Barça. Com estem parlant d'aquí que nosaltres som incondicionals, per mi el Barça és incondicional. Vull dir, és així. Jo estaria jugant amb l'Arsenal, el Manchester, el Bayern de Múnich i estaria pendent de què passa al Barça. Estaria pendent de què passa, qui juga, què ha fet, com va, i voldria que guanyés la Lliga, la Champions. És que ho voldria, és que jo ho sento, el Barça, és que ho sento. És que és la gran diferència amb la gent que no ho sent. Vull dir, jo estimo el club, l'estimo, i ells també, perquè ho hem mamat així. I és la gran diferència, vull dir, mira, jo sempre he dit que jo no marxaré del Barça fins que no em fotin al carrer. És que no marxaré. Que no marxaré, que ho sento, no? Jo estic super a gust aquí al Barça. Home, evidentment, quan veig que la cosa no funciona i que no sóc útil pel Barça, marxaré. Però m'han de fotre al carrer, perquè és que jo el Barça l'estimo i vull estar al Barça. M'hi sento com algú meu. Per mi és incondicional. És que no hi ha ni Milan, ni ofertes, ni res. Vull dir, m'hi vaig capficar i mira, al final la cosa ha sortit bé.
increïble, perquè amb el que costa guanyar un títol, l'experiència que tenim de molts anys de no guanyar res, en 5 anys no es va guanyar res, i de cop i volta un any perfecte. És que és impossible millorar-ho. És espectacular. I a part com es va jugar a futbol, la manera com es va guanyar, no? Tot va ser perfecte. Aquell any vam ser immensament feliços. A Barça, el de les 5 copes no l'he vist jugar, el Dream Team també jugava molt bé a futbol, però sí, potser et diria que sí, perquè 6 títols no ha aconseguit cap equip, no només del Barça, sinó de la història del futbol. És la perfecció. És amb il·lusió, no?, que un germà teu, ostres, hagi arribat amb la seva professió al màxim. Com nosaltres amb les nostres professions, el Xavi amb la seva, és una il·lusió de veure'l allà, que, ostres, està allà, amb la naturalitat que ho porta i senzillès, sí, ens fa sentir orgullosos a nosaltres. Sí. Ho has notat, ho has viscut sempre així? Has tingut aquesta sensació? Sí, jo no he tingut cap problema a casa, al contrari. Si hi ha hagut alguna cosa és que hem fet més pinya que mai en això. Vull dir, com diu l'Àlex i l'Òscar també, s'ha portat tot amb naturalitat. Jo també noto que ells estan orgullosos de la meva feina, però jo ho estic molt d'ells també. Però no només de la feina, sinó de com són com a persones i com em recolzen. O sigui, de seguida m'envien missatges, ens truquem... És que ens truquem cada dia. Cada dia. Vull dir, no passa un dia que no ens enviem un missatge, una trucada, com estàs, com ha anat, què tal... I cadascú fa la seva. Igual estem una setmana que no ens veiem, o jo estic fora, que no he marxat a la selecció. Però estem molt pendents l'un de l'altre i jo noto una estimació brutal. Jo me'ls estimo amb bogeria, vull dir que jo no percebeixo ja la meva vida sense ells, vull dir, formen part de la meva vida. Està bé, no? És guapíssim, això. Ai, que comencen les emocions. No, la veritat és que, amb la meva dona, doncs sempre el que nosaltres ens hem desviscut sempre per ells, sempre. I a vegades ho diem, doncs, que no havíem anat mai, per exemple, a festes. No hem anat, per exemple, a un fi d'any amb altres matrimonis que ens deien, va, veniu, i deixem els nens a casa. Ells ho saben, no els havíem deixat mai, sempre amb ells. Hem format una pinya, exactament, sempre una pinya. Jo jugava, escolta, ells, la meva dona era petits, amb l'Àlex, ho saben, 3 o 4 anys, en freds, al camp del Manresa, i vinga, en aquests camps, i sempre venien a nosaltres. Vull dir, hem format una autèntica pinya, no? I jo, del que estic més orgullós i amb la meva dona, és veure això, no? I sobretot, aquí representa que el crac a nivell de la seva professió, que té més reconeixement, que és famós i tot això, però jo el que més estic orgullós és que cadascú, Xavi és feliç amb el que està fent, però jo també estic molt orgullós de l'Ariana, que sigui feliç amb el que ell està fent, i a l'Àlex, i a l'Òscar, cadascú amb la seva faceta, o sigui que són 4 fills, estan fent 4 coses diferents. I per nosaltres és un honor, és un orgull, i veure que hi ha dintre aquesta estimació, dintre de la família, com en deia el Xavi, no? Aquesta unió, aquest interessar-ne un per l'altre, que tots siguin feliços i, per això és una passada. La veritat és, com et deia abans, no té preu i a mi m'omple i a la meva dona ens omple
de joia, i jo espero que siguéssim així. Jo els dic sempre, tota la vida això és el més maco que hi ha. Escolta, però si fa 2 anys que no la toquen, aquests. Tu, Joqui! Si no l'arranco, no. Ariana s'escarrana, tio. És l'única que s'escarrana. Ana, juego Barça, juego Barça. El toque. Tiki-taka! Que t'estan esperant, home. Papa, que vas al mig. Deixa la música. No, vinga, va. Bueno, té la jaqueta. Escolta. No, però... Aquest ha de sortir, Això ha de sortir, Això ha de sortir. Cabron. Ojo, que està fotut del manís. Quin meneo, tu. Falta respecte espectacular. Jo al mig, va. Vinga, el Xavi. Ai, no, no em facis fer, que vaig amb botes. Ariana, botes dos. Home. Ariana, no, va. Falta. Hòstia. Xavi, 550. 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 Xavi, 550.